gente, la mayoría, bastante serios, porque serían puntuales, pero muy bien, también, malauradamente, fa 11 meses que el Jordi, y avui els dediquem especialment al Jordi Cuchart i al Jordi Sánchez, que segur que ens estan escoltant aquesta cantada com la resta de presos i preses polítiques. Però avui també li dedicarem a una persona represaliada per la dictadura ferotge de Pinochet a Xile que està aquí donant-nos suport. Tenim aquí a una senyora directament que li dedicarem tota aquesta cantada.